volem abordar diferents temes diversos en temàtica, però un d'ells és el que hem triat avui com a tema del dia. I per comentar-lo hem volgut convidar a 4 veus que crec que poden donar-nos bastanta llum sobre aquest tema. Una d'aquestes veus és la d'en Salvador Samitier. Salvador, gràcies per acceptar la invitació de l'Illa de Robinson. Actualment el Salvador és el director de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic. També ens acompanya la Lourdes Verdier, membre d'Ecologistes en Acció, i amb altres organitzacions conformen l'anomenat Moviment per la Justícia Climàtica aquí a Catalunya. Ens acompanya també la Mar Campins. Hola, Mar. És professora titular de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona, especialista en dret internacional i també en dret ambiental. I l'Antoni Rossell. Hola, Antoni. L'Antoni Rossell és professor de l'ICREA, de recerca a l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals. Per tant, jo diria que tenim la veu de l'activisme, la veu de la política, de les institucions, la veu del dret, per dir-ho així, la veu de la ciència. No sé si això bàsicament aplegaria les 4 maneres d'afrontar un problema que d'entrada us plantejo. S'han generat excessives expectatives optimistes sobre què pot ser París en aquesta cimera del canvi climàtic que comença dilluns i acabarà el dia 11. Ara va de bo, és a dir, ara, després de cimeres com la de Rio, com la de Kyoto, creieu que ara realment París pot anar de veres? Qui pot... Vinga, de Rossell. Això ho veurem al final, és evident. Ah, mira, això també ho puc dir jo, Però sembla que hi ha molt d'optimisme. Això és el que es diu, no? Després ja veurem en què es concreta tot. Jo vull llegir un article que m'ha agradat perquè deia que potser hem de ser optimistes, però hem d'esperar que s'arregli tot. Que és un tema complex i que quedaran temes pendents i que és un treball que no s'acabarà mai. Sempre hi ha un d'estar a sobre, no? Salvador, Catalunya hi és present, sobretot perquè els tècnics van a veure què és el que realment passa. Crec que la convocatòria és gairebé de tots els països, més o menys, que conformen el planeta. Per tant, 195 països crec que estan presents. Això vol dir que aquesta vegada tothom s'ho ha pres seriosament, fins i tot als Estats Units, que va ser, diguem-ne, el gran no signant de Kyoto. Aquesta vegada el senyor Barack Obama ha pres alguna decisió que potser acceleri un canvi de parer? Bueno, els països sempre hi han estat, és a dir, totes les cimeres sempre hi van els 190 i escaig que fan de la Convenció Marc. A fer-hi què ja és una altra cosa. En principi a negociar i en principi a veure què és com es pot solucionar. Però sí, efectivament, a diferència del que va passar a Copenhague, que potser allà era eufòria, era eufòric, aquí potser és un optimisme més racional. La gran diferència és que tenim l'experiència de Copenhague, per tant, una mica que és el que no es va fer correctament allà, i l'altre gran element és que ara fa un any, més o menys un any, Estats Units i Xina van presentar públicament un acord en els que els dos deien què és el que pensaven fer i quins eren els seus compromisos. I això genera un cert optimisme perquè fins ara Xina, sobretot, sempre s'havia retraigut a fer exposicions públiques sobre què és el que pensava fer i sobretot un aspecte que va ser acceptar que ha de limitar no més enllà del 2030 les seves emissions. Si ells dos juguen, és molt més fàcil. Ells dos són el 44% de les emissions a tot el món. Per tant, ells dos hi han de ser. Si no hi són... Parlàvem just abans de començar la taula amb la Mar dient quin grau de vinculabilitat hi ha en aquest tipus de cimeres, és a dir, aquests propòsits que s'han fet als diferents països, fixant el seu nivell de reducció d'emissions gairebé com una mena d'objectiu sí o sí a complir. El dret s'ho creu, això el dret, diguem-ne, els pot exigir? El dret és un instrument. El dret pot exigir aquesta vinculació? No, aviam, el dret pot exigir el que els estats estan disposats a consentir. El dret no pot anar gaire més enllà del que els estats estan disposats a donar. En aquest sentit, jo sí que, sense voler posar una nota pessimista, potser, en el procés, sí que és cert que hi havia un gran optimisme en el 2009 a Copenhague, que de fet va ser el propi Estats Units, que també es va ocupar d'aigualir en aquest sentit. D'altra banda, sí que és cert que a partir d'aquell moment es produeix un canvi molt important, que és que fins al 2009 hi ha un compromís clar dels estats parts en aquest procés de fixar uns determinats límits de reducció vinculants obligatoris per tots ells. A partir del 2009 s'obre un procés diferent, que és el que de fet ara conclou aquí a París,
que és que són els estats els que individualment decideixen on estan disposats a arribar, però clar, poden prendre paràmetres molt diferents. És molt diferent, per exemple, que la Unió Europea digui que està disposada a reduir un 30% de les emissions que hi havia el 1990, que els Estats Units digui que està disposat a reduir un 28% de les emissions que hi havia el 2005, perquè el nivell d'emissions no tenia res a veure. L'activisme, Lourdes, perquè sabem que Ecologistes en Acció, amb moltes d'aquestes cimeres, es fa notar, es fa veure, i per tant, no sé si és una mica el pressing als estats que el moviment ecologista fa sempre quan hi ha aquest tipus de cimeres. Com ho veu Ecologistes en Acció, en aquest cas? Nosaltres, tant Ecologistes en Acció com tot el moviment que estem d'organitzacions que estem muntant per treballar el tema del canvi climàtic, doncs, després de l'experiència de Copenhague, que va haver-hi després d'aquestes expectatives tan altes generades i va haver-hi molta frustració per part dels moviments ecologistes i el que respecte a compromisos reals, no? Llavors, el que anem és amb pessimisme, o sigui, bueno, amb pessimisme, hem rebaixat expectatives. Què vols dir, que us heu tornat pragmàtics realistes? Bueno, la cimera està bé, posa el canvi climàtic sobre la taula, ens fa debatre, és fantàstic, surt a la televisió, però diguem que la ciutadania, hem dit, o sigui, és un tema que ja no podem esperar més. O sigui, llavors ens hem posat, diguem, l'objectiu de treballar nosaltres. Al científic li pregunto, aquests 2 graus d'escalfament, aquests gasos d'efecte hivernacle, alguns diuen, si no hi ha una mesura, això, a partir dels 4 o 5 graus d'increment, podria provocar realment un mal irreparable al globus, no sé si el 2100 o abans. Sempre hi ha catàstrofes climàtiques, no? El que passa que el dels 2 graus va ser un número una miqueta de consens i amb gran participació dels polítics per fixar un valor, no? Rodó, pel qual es considera que hi hauria un número d'efectes negatius que no tinguessin un cost massa elevat per ningú i, a més, els efectes fossin repartits pel planeta. Però és molt probable que el sobrepassem. Sí. Perquè amb això sí que seria potser més pessimista de que puguem realment aconseguir aquests 2 graus. Caldria unes accions molt dràstiques no només de reducció d'emissions, sinó de fer quelcom per treure el CO2 que ja tenim a l'atmosfera. Plantar arbres o tenir alguna tècnica... És a dir, una certa reversibilitat és possible? Sí. Tecnològicament podem fer coses... Bueno, el més fàcil és plantar arbres. També és veritat, clar. I l'altre és un mètode tècnic, que de fet hi ha bastantes companyies que ho miren, per poder extreure, absorbir d'alguna manera aquest CO2 de l'atmosfera i posar-lo en mines, en pous petrolers o coses així. Llavors hi ha moltes discussions sobre aquest tipus. Per cert, aquí a Catalunya no sé si hi ha o no hi ha competències per aplicar certes mesures dins del canvi climàtic global que, evidentment, Catalunya, per la part que li pertoca, és una contribució relativament ínfima, però sí que la conscienciació i l'educació i, diguem-ne, la limitació d'aquesta emissió de gasos contaminants, que no sé si és només el CO2, també ho pregunto, és a dir, hi ha altres emissions que també són nocives i són d'efecte hivernacle, no? De fet, es comptabilitzen bàsicament 6 gasos, que són el CO2, que és el que s'emet en més quantitat, el metà, l'òxid de nitrogen i després 3 grups de gasos fluorats que tenen utilitzacions en refrigeració, extinció d'incendis, amb un tema molt concret amb les xarxes elèctriques, i són aquests 6 gasos els que els comptabilitzen normalment, perquè cadascú té un efecte diferent. Per exemple, el metà és més potent com a efecte hivernacle, però se n'emet menys. Sobre això que comentaves de les competències, clar, la Generalitat o el govern o fins i tot els ajuntaments tenen competències en la mesura que tenen competències amb les diferents activitats que incideixen en el canvi climàtic, perquè el que nosaltres actuem és a través de la política en agricultura, o la política en mobilitat, la política en residus,
etcètera, que són després els que... Són els diferents departaments que apliquen aquestes... I per tant, la resposta és que sí tenim, perquè tenim competències en agricultura, en mobilitat, en residus i en molts altres elements que incideixen en el canvi climàtic. Per tant, des d'aquesta òptica no podem defugir la nostra responsabilitat. D'elles, les nostres emissions són les que són. Som el 13% de l'estat espanyol i aproximadament no arribem a un 1% de les de la Unió Europea i un 0,09% de les mundials. Però bé, tot i així té la seva importància. Sobre la taula també poso un tema. Nosaltres, els, diguem-ne, periodistes, etc., no som experts científics, per tant, sempre pensem petroli igual a benzina. Evidentment, el petroli no és només benzina i és una part, diguem-ne, de la transformació d'aquest fòssil, d'aquest combustible fòssil. Però és evident que el concepte de mobilitat, de locomoció dels nostres cotxes encara amb gasoil, amb gasolina, anant deixant pas al canvi cap a energies com alternatives com l'elèctrica, per exemple, és una qüestió que també es pot posar sobre la taula a París? Què creieu, Marc? Sí, de fet, sí que és veritat que a París un dels grans, diguem, forces que ara està impulsant totes les negociacions internacionals en matèria de canvi climàtic són dos conceptes que en el fons poden ser també una mica enganyosos, el de l'economia verda per una banda i el del desenvolupament tecnològic o l'enginyeria ambiental, etc. Aquesta evidentment, és un camí que es pot seguir i que es potencia. Però, de nou, això té una component econòmica molt important, té una component de distribució de recursos també molt important, que en el context de les negociacions s'ha de discutir, s'ha de vincular també en el problema del finançament més global de les accions que es fan en matèria de canvi climàtic. I sí que és cert que una de les accions, diguem, per lluitar, per fer front al fenomen del canvi climàtic que es discuteix a nivell internacional, òbviament, és la promoció d'energies renovables, la substitució de les energies més contaminants, però això, clar, té el seu... Sí, digue'm, Lourdes. O sigui, des dels moviments socials som una mica crítics amb el que seria el tema de resolució tecnològica del problema. O sigui, el que serien les tècniques de captura i emmagatzematge de carboni o el que seria apostar a les renovables sense reflexionar sobre el model econòmic, perquè entenem que el que va molt vinculat al creixement del PIB és o sigui, la corba de creixement de PIB va molt paral·lela al que és la corba de creixement de l'extracció de combustibles fòssils. Llavors hi ha com una imbricació total entre el sistema econòmic i el sistema de combustibles fòssils que s'ha de desembricar per acabar, per trobar solucions. La Xina ho ha trencat, això. De moment hi ha els països que estaven menys desenvolupats fa un any, quan va començar totes aquestes discussions, han aconseguit un creixement molt més ràpid que no pas el de les seves emissions. Però és que no hi ha una solució. No són ja dues corbes que vagin paral·leles cap amunt, no? No necessàriament. De fet, sembla que el 2014 les emissions a nivell global, i això no vol dir que està tot solucionat, però han davallat. Crisis econòmiques ajuden, però han davallat. No hi ha una única solució, aquest és el tema. I a més hem de ser conscients que encara que ara eliminem les emissions de CO2, ja hi ha un canvi climàtic en el qual estem compromesos. I és més, si exceptuem el 2014, les emissions han anat creixent i el ritme d'emissions ha anat creixent a nivell global perquè hi ha molts més països que s'han desenvolupat. Per tant, aquí el que fa la gent, jo com a científic no posaria pot posar un tema que t'agradaria més o menys, però sí que sembla que hi ha un consens en que ha de ser una solució molt complexa i múltiple. I llavors mirar qualsevol opció. Recordareu que... Salvador, digue'm. És que el que està molt lligat és en l'energia i el creixement. És a dir, les societats necessiten molta quantitat d'energia per desenvolupar-se. Actualment el que passa és que estem atrapats amb que aquesta energia ens la donen d'una manera relativament fàcil i hi ha uns preus, si mirem històricament, és a dir, molt barats, i això ha fet que el món occidental es pugui desenvolupar. Però el que necessitem és energia. I per tant, hi ha països que s'han de desenvolupar, i això fa que encara que s'ha millorat molt en eficiència, en molts aspectes, som més eficients. Qualsevol instrument que tenim ara és molt més eficient que fa, però hi ha molts més instruments, hi ha molts més cotxes, hi ha molts més equips que consumeixen energia,
i això fa que al final el volum d'emissions, que és el que compta, perquè el que compta és el valor absolut, de fet ens està augmentant. Jo recordo que la consultora Goldman Sachs va dir no fa massa, fa 4 o 5 anys, que el barril de Brent pujaria als 200 euros o 200 dòlars. I estem en una situació en què el barril està a 20. És a dir, hi ha un excés, no sé si d'extracció, de producció, i en canvi la demanda ha caigut d'una manera brutal. Què faran aquests països que tenen la seva economia tan condicionada al petroli? Baixaran els preus per tractar d'encara guanyar, encara que sigui menys marge, però seguir venent petroli? Baixaran preus? Bueno, jo no soc... Ara entrem en un debat que no sé si és energètic o econòmic, no? Però en fons em sembla que el preu del petroli també té un component polític, no? Vull dir, llavors... Sí, però entre el fracking i entre l'accés de producció, en aquests moments la gent ara demanda menys benzina, menys combustible. Sí. No, i cada vegada la tecnologia permet extreure també petroli de llocs que no ho permetien. Aquest és un altre tema que els ecologistes, diguem-ne, lluiteu en paral·lel, més aviat, no tant ja del tema contaminant, sinó el tema de l'extracció de qualsevol manera. Per arribar a aquest màxim d'augment de temperatura de 2 graus, que s'hauria de mantenir sota terra el 80% dels recursos de fòssils. Llavors, clar, això vol dir no fer fracking, no treballar, o sigui, no treure el petroli de les arenes bituminoses, per exemple. Ara veig que, per exemple, al Canadà potser s'ha aturat aquesta extracció. Ha canviat el govern. Ha canviat el govern. Les raons seran les que siguin. La política del govern canadenc ha sigut la política neoliberal dels neocons de la província d'Alberta. Benvinguda sigui. Un any abans que arribés a Kyoto es van sortir del protocol de Kyoto Canadà. Sí, però això... Perdó. Digue'm, no, és que jo el que deia és que no entenia massa, quan abans comentàvem el tema de la Xina, no? El gran, diguem-ne, contaminador juntament amb els Estats Units, i la Xina no va fixar en l'anterior protocol cap mena de reducció, és a dir, va poder estar signant el conveni sense mullar-se en quant a quin seria el seu esforç. Això són les negociacions internacionals, per això es deia abans una mica, les negociacions internacionals donen el resultat que els estats estan disposats a acordar. I quan es negocia, no hi ha el protocol de Kyoto 97, sinó quan es negocia el conveni marc al 92, ja queda clar que hi ha uns estats que s'han beneficiat tradicionalment del creixement econòmic i, per tant, que han rentabilitzat aquesta contaminació, que hauran d'assumir una sèrie d'obligacions de reduir les emissions. Hi ha uns altres estats que estan encara en un procés de desenvolupament, que llavors, com que són negociacions que es duen a terme en el si de Nacions Unides, es lliga amb el model de països desenvolupats i països en desenvolupament de Nacions Unides, llavors es diu que aquests països adoptaran altres obligacions, però no adoptaran les obligacions de mitigació de reducció. I entre aquest grup hi ha no només els països menys desenvolupats o els països en desenvolupament, sinó que també hi ha països com Xina, Brasil, Israel, en aquell moment era Mèxic, i tot el que no era països membres de l'OCDE. Ha canviat? Això ha canviat, clar que ha canviat. Penseu que el món ha canviat molt des que es va fer Kyoto ara. És que Xina, quan es va Però ha canviat perquè algú s'ha espantat, que veu que la temperatura del planeta va creixent? En el sentit de, per exemple, Xina, quan es va signar Kyoto, les seves emissions per càpita estaven per sota de 2 tones. En aquests moments les emissions per càpita a Xina són iguals que les europees. És a dir, el món ha fet un canvi. Per això a Kyoto Xina no va tenir cap compromís i ara, a cara a París, no és acceptable, és una de les coses, és a dir, tots han de contribuir. I de fet Xina ja ho comença a fer, i Brasil i els altres, és a dir, perquè no és acceptable el model Kyoto. Però clar, ara que diu això en Salvador, a mi explica matemàtiques, em surten ràpid, és a dir, aquest ràtio per persona, parlant de més de 1.000 milions de persones, és evident que és el gran problema. Encara que el ràtio per persona sigui baix, això vol dir que hi ha moltíssima emissió en el país com a Xina. Sí, però vol dir que s'han de desenvolupar, perquè normalment uns ràtios tan baixos vol dir que han de... És a dir, són societats, i Xina el que li passa és que la seva mitja són 6, però està molt desequilibrada. Moltes zones rurals que no hi ha indústries. Moltes zones rurals que estaran molt per baix. Una cosa que li volia preguntar, el fet que hi hagin llocs com els Estats Units o la Xina que contaminin més del 50%, això el planeta ho rep com un impacte global. És igual que hi hagi llocs en el qual l'efecte hivernacle es noti potser més... O sigui, a diferència d'altres temes, diguéssim, de contaminació, diguéssim, de les aigües o els sols,
qualsevol producte, qualsevol gas que posem a l'atmosfera, en poc temps queda distribuït per tota l'atmosfera del planeta. Llavors, en un hemisferi es barrejarà en unes setmanes i en uns mesos, any, dos, depèn com vagi, ha estat piat per tot el planeta. Llavors, el que fem, quan parlem, per exemple, d'una concentració de gas d'efecte hivernacle, sí que es posa en un lloc del planeta que estigui prou lluny de fonts, no? Perquè aquí nosaltres quan respirem, els cotxes, seria un mal lloc per mesurar, però es posa en un punt i llavors, per exemple, a dalt d'un volcà, a Hawaii, i llavors allà es dona un valor de CO2 que es considera que és el que està per tot el planeta un cop l'atmosfera està homogenitzada, que és relativament ràpid. I això ja veiem, per exemple, que ara ja estem amb uns valors que no tenen precedent a la història climàtica recent del planeta, i per això vull dir centenars de milers d'anys. Perquè l'increment d'aquests 2 graus s'ha produït en quants anys, més o menys? Durant el segle. Durant el segle passat i aquests... No, això és des de l'època preindustrial fins a 2100. Passa que s'ha accelerat molt des de mitjans del segle passat, diguéssim, del segle XX. Quan realment, clar, és que jo no sé si milers de cotxes contaminen més que 2 indústries llançant tots els contaminants amunt. Jo crec que és un problema global, però que diguéssim que tothom hi participa. Nosaltres també amb els aerosols i amb aquestes coses? Bueno, quan agafem el cotxe, si tenim una calefacció a casa de gas natural, o sigui, tothom hi participa. I llavors, i aquí és el repte, i per això és tan complicat solucionar-ho, si voleu trobar una solució, perquè és un problema en el qual està distribuït per tot el planeta. Llavors no podem senzillament dir una indústria o... Altres problemes que hi ha hagut, com per exemple el tema de l'ozó, dels carbonats... El forat de la capa d'ozó... Era molt més fàcil perquè hi havia un gas que s'havien de limitar, clar, aquí, i és una indústries que es podien abordar i posar-hi una legislació. Aquí és tot el planeta. I a més, clar, el CO2 és un gas que no és un tòxic, és com l'aigua, és un producte natural, i llavors doncs surt de molts llocs, no? I llavors és una solució que ha de ser, per això hi ha tots els països del món, que ha de participar tothom, no? De totes maneres, sí que hi ha uns responsables, diguem, o sigui, hi hauria d'una banda tota la indústria petrolera, no? Sí, nosaltres som responsables com a indústria petrolera, perquè nosaltres escollim de cremar... Exacte, però bueno, nosaltres... Vehicles que van a propulsió fòssil. Nosaltres tenim menys poder mediàtic també i menys poder econòmic i financer per no tenim eines de lluita. Nosaltres volem fer una transició energètica per renovables, no? Que sigui la ciutadania la que la impulsi, però això tenim límits. I llavors també hi ha la part de l'electricitat. L'electricitat, bàsicament, segons les empreses, bàsicament d'un ciutadà normal, prové de centrals tèrmiques de carbó, de centrals tèrmiques de gas natural, o sigui, que prové de combustibles fòssils, també. O sigui, que tenim... Estàs dient que l'única energia que no contamina és la suor d'un mateix empantant el carretó. Sí, també, perquè també emetem CO2. No respirem. Digue'm, Marc. Una dada només, que és cert, però només una dada, perquè a vegades els estats, quan se senten a la taula de negociació a nivell internacional, van amb 2 agendes, una agenda pública, una agenda privada, i, per exemple, en el tema de les renovables, a mi em sembla és bastant, com a mínim curiós, el fet que siguin els mateixos països productors de petroli, principalment d'Orient Mitjà, els que estan promovent amb major intensitat i els que estan, de fet, finançant i els que estan invertint en els fons que després inverteixen en els renovables en aquest país o qualsevol altre país, els que estan fent les 2 accions a la vegada, que estan jugant les 2 cartes, la carta dels combustibles fòssils, que és el que produeixen, i la carta dels renovables. La mateixa Associació Internacional per a les Energies Renovables, l'IRENA, té seu a Doha o... Del Qatar. I estan jugant tot això. Llavors, clar, el cas de Xina sí que és cert que assumeix ara que assumeix un cert objectiu, però clar, el problema és que estan medint coses diferents, perquè clar, per exemple, països com Xina o com Brasil estan parlant de la intensitat de les emissions i de reduir la intensitat de les emissions, que no és el mateix que reduir el volum de les emissions. Llavors, el problema, des del punt de vista, com a mínim, del dret internacional,
És que és molt diferent quan tots negociem amb mateixos paràmetres a quan el que es diu és no, que cadascú vingui, porti a la taula el que vol fer, ho posarem en un text i després això serà el que ja veurem si és obligatori o no. Qui s'espera que és aquí el gran controlador del compliment de tots aquests objectius? Ho dic perquè hi ha com una mena de Big Brother, un gran germà que dilucida. Això és un dels factors que hi ha. És a dir, tenim un problema global, un problema mundial, un problema que afecta a tots els països i que tots els països i totes les societats ho han de fer, però els instruments continuen sent els dels estats. És a dir, com han funcionat des que es van crear els estats. I no hi ha uns instruments nous que permetin enfrontar això. Això també és un dels altres problemes. Hi ha les Nacions Unides, la Convenció Marc forma part de les Nacions Unides, però no té una capacitat, perquè els països no estan perquè hi hagi un controlador que els digui el que estan fent. Llavors són petits passos, cada país. Sí que és cert que justament les coses que es discutirà a París, amb això de que cada país ha dit el que pensa fer, una de les coses que pot ser que decanti més cap a la part més d'èxit dins d'això o més de fracàs, el que realment s'estableixi un sistema transparent d'avaluació del que els països han dit, si realment s'està complint, i que cada X anys, s'està parlant de 5 anys, això es vagi revisant amb el sentit de poder anar augmentant aquesta ambició. Si això s'aconsegueix mínimament, serà un pas bastant important respecte al que tenim ara, que és que ningú ho controla. El que passa és que hi ha països que són molt reticents que algú entri a casa seva i miri. Perquè, professor, aquests 2 graus que de moment sembla que la Terra ha augmentat en la seva temperatura mitjana, en els 2 hemisferis igual? És a dir, els 2... Encara no n'hem arribat? No, encara no hem arribat. Però hi estem a dècimes. La idea és intentar no arribar-hi. Bueno, estaríem al voltant d'1 grau. Estem només a 1 grau. El 2 és una mica sí, el 2 es va posar... la xifra que fa un número maco, diguéssim, el 2. Vull dir que és un número que hem de tenir i ajuda a fixar els objectius, però científicament no té cap... Perquè, de fet, inicialment es parlava d'arribar a un màxim de concentracions de CO2 a l'atmosfera, que es parlava d'uns 500-550 unitats. Partícules per milió, sí. Parts per milió, ppm. I això suposaria uns 3 graus i mig. Però llavors, amb altres discussions, va acabar fixant el 2, i llavors dius, el 2 costarà molt arribar-hi perquè és que ja tenim molt CO2, aquí tothom està emetent. Llavors, doncs... Però, bueno, i per tant és molt probable que hi arribem. És a dir, quan ha dit que hi havia possibilitats de reduir a partir d'una certa conducta diferent el que ja s'ha crescut, almenys això és una bona notícia perquè els pneumòlegs acostumen a dir que tot el que has fumat, encara que deixis de fumar aquell dia i no tornis a fumar mai més, difícilment serà retroactivable. En aquest cas, sí que hi hauria una certa esperança de poder retroactivar l'increment que hi ha hagut fins ara. Fa uns anys, quan anaves a una conferència científica, ningú parlava de solucions de geoenginyeria de treure CO2 de l'atmosfera. Ara, a les conferències principals, diguéssim, de ciències de la Terra, canvi climàtic, és un tema més de discussió. Perquè cap on l'enviem? No, el posem... És a dir, la idea és allò del segrestar-lo, se'n parla. És a dir, posar-lo en un embornal pel qual no torni a l'atmosfera durant molt temps, segles... I que ciència-ficció, això. No és ciència-ficció, sí. No és quelcom que precisament m'agradi, és evident, estaria d'acord amb els ecologistes. De no crear-lo més que de no embornar-lo, no? Però hem de ser realistes, és a dir, no parem amb les emissions a nivell global. Inclús el nostre país, no sé, no tinc ara dades recents, però fa uns anys, Espanya en general havia augmentat molt més que la resta de la Unió Europea les seves emissions. Ara portem molts anys baixant. Sí? Sí. A Catalunya, per exemple, des de el màxim va ser el 2005, i del 2005 ençà vam començar el punt d'inflexió i baixar, i després amb la crisi la baixada ha estat molt més intensa. Altres països ho han aconseguit, fer-ho sense crisi, no? El que hem de fer és mantenir-ho augmentant amb una millor economia. Ara una pregunta de meteorologia, que és aquest grau, en alguns llocs suposo que es deu notar més, a altres llocs no es deu notar tant. És important tenir en compte que es parla, és de mitjana del planeta. Això vol dir que hi pot haver llocs que l'increment de temperatura sigui molt més elevat. Els perdedors és l'Àrtic. A l'Àrtic és on hi ha una amplificació molt més gran de l'escalfament global. És curiós perquè, a més, és on es pot produir precisament un desglàs
que afecti bàsicament els nivells dels oceans, no? És degut al desglàs, perquè ara a l'haver-hi gel, això ajuda a reflexar l'energia cap a l'espai. I al fondre's el gel, el mar, sobretot, fa que llavors allà s'absorbeixi més energia. I el que jo havia sentit és que o podria ser que arribéssim aviat a un punt de no retorn, precisament per al desgel del permafrost de l'Àrtic. Podria ser això. Per això és una de les grans inquietuds de que hem de fer alguna cosa ja, perquè aviat potser ja no podem fer res. Una mica, per veure el que comentava abans també l'Antoni, en el cas de l'Àrtic, per exemple, ara ens trobem que ara arribem al desgel, ara hi ha el desgel, ara veiem les grans fotografies de l'os polar, manellat, però el problema, clar, el problema és que aquesta situació arriba, però arriba pels 50 anys que hem passat. Vull dir, és aquest pes del passat que podem deixar d'emetre ara mateix, però és que realment hi ha un cos que ja arrosseguem que si no es fa alguna acció per recuperar aquesta situació, l'Àrtic és una mica com el rellotge de tot el planeta, que el que passa allà després s'amplifica a la resta del planeta. I el que passa a l'Àrtic no passa per les emissions d'aquest any, ni de l'any passat, ni de fa 2 anys, sinó que passa perquè ja portem aquests 40 anys. I en aquests 40 anys, qui ha estat amatent, doncs és veritat, han sigut uns països molt més que altres. Aquest és un món en el qual hi ha realment conscienciació, tractant-se de distàncies en anys tan llargues. Vull dir-ho perquè els polítics d'avui, si parlen de 2100, encara que es puguin omplir de bona voluntat, diguem, pensen en el 2100 i que la tecnologia, més saber, com deia l'Antoni, ho solventarà la tecnologia, que entrarem en el 2070 i reduirem... Per això depèn, perquè si parles amb pagesos, t'ho diran, I si parles amb els de la vinya, que se'ls ha avançat la barema... Què et diuen els de la vinya? Se'ls ha avançat la barema 10 o 12 dies. Ah, sí? I que segons les temperatures comencen a tenir, les varietats han de buscar perquè el tema, o sigui, el grau, la concentració de sucres els comença a canviar i les varietats estan començant a fer proves amb més alçada per mantenir temperatures. O si parles amb la gent de muntanya, les glaceres, a Catalunya no en tenim ja de glaceres i el Pirineu s'han reduït en més d'un 80%. O sigui, amb el tema de la neu, amb la inhibició, o per la costa, el delta, també té problemes. És un futur, però no tan futur. És un futur bastant proper perquè hi ha alguns efectes que els estem començant a tenir. Potser no són escandalosos, no seran huracans, però tenim sequeres... Se'n fan pel·lícules que són molt alarmistes i aquestes pel·lícules alarmistes, vulguis o no, la gent diu, ui, això, d'aquí que hi hagi una pujada de 2 metres de l'aigua... Sí, el canvi climàtic sempre hi ha hagut, sempre hi ha sigut, sempre. És un procés natural, no? Que passa que ara els humans el que hem fet és com un gran experiment a nivell planetari i això encara ens fa més difícil entendre què passarà. I vam començar, doncs... Perquè les diferents glaciacions no tenen molt sentit, és a dir... Les glaciacions és un procés natural, sí. És un procés natural. I quan vam començar a entendre com canviava el clima, jo no encara, però la gent més gran, doncs als anys 70 la preocupació era quan entràvem a la propera glaciació. Clar. Però, de fet, ja des del segle XIX hi havia científics que deien que amb les emissions de CO2 que ja es feien la crema de combustibles fòssils hi hauria un impacte climàtic. I va ser, doncs, això, als 80, als 90, quan finalment això es va prendre consciència que passava. El canvi climàtic sempre hi ha sigut. Entrem en una dècada clarament verda, clarament ecologista. Ja sé que fa anys que hi ha una certa mentalització i que a les escoles els nans i nenes cada cop t'expliquen més coses que els han explicat els mestres sobre la conscienciació ecologista, però realment això pot implementar-se fins al punt de convertir-se en un dels eixos bàsicament de l'actuació dels països, dels estats. Això és el que voldríeu, m'imagino, els activistes, no? Clar, vull dir, però crec que hi serà, o sigui, si no és premeditadament i d'una manera pensada, doncs serà inevitablement i per conseqüència del que s'esdevindrà. Llavors, potser que és millor fer-ho programadament, planificar-ho i preparar-nos per una societat més ecologista, potser ecologistes com és reivindicatiu, però que tingui en el centre els límits del planeta i que no vivim aliens a el que serien la matèria i l'energia del planeta, que sembla que el sistema econòmic s'ha com desmaterialitzat. D'això s'hauria de tenir en compte. Quan no pot perquè els recursos li surten de la natura.
És que un dels problemes és que nosaltres hem basat el nostre desenvolupament en una forma de desenvolupar-nos que no pot ser generalitzable al conjunt del planeta. Aquest és el greu problema que hi ha. És a dir, la manera en què nosaltres ho hem fet, si pensem en 100.000 milions de persones ara, i si pensem en que n'hi haurà 9.000 el 2030 o 40, aquesta forma de desenvolupament, tal com l'hem fet, els altres no la poden tenir, perquè llavors tot el sistema, i no només el CO2, hi ha molts altres recursos al darrere, aigua, determinats materials de nivell d'extracció que comencen a tensionar-se molt. D'aquí tenim, per exemple, ara aquestes noves nocions o aquests nous conceptes com la idea del refugiat ambiental. Abans la gent es desplaçava per motius econòmics, per motius polítics. Ara la gent es desplaça perquè bàsicament no pot estar en el territori on tradicionalment ha viscut ell, els seus antecessors. I li passa justament perquè aquestes sequeres que es produeixen o perquè els fenòmens atmosfèrics extrems o en el cas de l'Àrtic perquè les comunitats es troben que el sol en el qual estan edificant les seves vivendes, de sobte un dia comença a obrir-se. I aquest és un fenomen que té unes conseqüències socials i humanes com les que havien tingut, per exemple, les FAMs en els anys 70. Les embrunes, sí. Abans ha comentat en Rosselló això del tema de les energies alternatives. Suposo que des de CREA s'està treballant molt amb tot això, en potenciar tot això i en que cada cop, com deia l'Ordés, no hi hagi, diguem, una generació de contaminació indirecta de les pròpies energies verdes. Sí, hauria de ser un dels temes principals d'estudi, no? Hi ha molta gent que hi treballa. Trobar formes. L'energia, com s'ha dit, és un dels temes claus, no? I energies que tinguin un impacte el mínim possible sobre el nostre entorn. Però insisteixo, com abans no hi ha solucions màgiques. No, que s'esgotin les reserves de combustible fòssil en el planeta, de moment això no està encara en l'agenda. No està en l'agenda. De fet, les empreses petrolieres viuen en un altre món. L'Ordés diu home. Què vol dir home? Bueno, que ja van minvant. Però van minvant, hi ha gent que parla que hi ha hagut ja un cènit del petroli i que cada vegada del convencional, però ara ve el no convencional. El no convencional, com el gran problema és que en tenim masses de reserves encara hi ha massa reserves. El que podem abocar a l'atmosfera. Abans és l'efecte del canvi climàtic que s'acabin les reserves, però perquè no hi hagi canvi climàtic hem de mantenir les reserves a sota. Penso que el petroli tenim el gas i el carbó. El carbó n'hi ha molt, i a més molt distribuït en tots els països. Són més difícils d'extreure i requereixen més energia per extreure la mateixa quantitat d'energia, per tant són més ineficients. Llavors, també el canvi a renovables també té les seves limitacions perquè s'utilitzen com metalls pesants, terres rares, que també podria ser que arribessin a la seva fita. Tot té el seu zènit, no? I com estem en un model d'hiperconsum, doncs estem com saquejant el planeta i deixant una mica sota mínims. El cert és que uns quants milers de persones se'n van cap a París per començar dilluns una cimera. Déu-n'hi-do. Dèiem abans que només fa 17 dies dels atentats i, evidentment, tenir representants de gairebé 200 països allà, delegacions diplomàtiques, sobretot gent tècnics, etc. París deu ser ja una ciutat que comença a preparar un blindatge absolut. No sé, en tot cas ja t'ho explicaré quan anem. En principi sí, és a dir, suposo que sí. De fet, hi ha hagut alguns actes que ja s'han anul·lat els més de tipus manifestació o concentració, no tant manifestació, sinó concentracions a la ciutat o més festius, com podríem dir, aquests s'han anul·lat. O bé es fan en llocs tancats o bé es concentren a la zona on hi ha les negociacions. Doncs els recordem que aquest cap de setmana el Presència, el suplement Presència del Punt Avui, farà un especial, aquí veiem precisament la portada, un especial sobre aquesta cimera, un reportatge molt ampli sobre el passat, el present i segurament les perspectives de futur que avui, en aquests 45 minuts, hem intentat
abordar amb els nostres experts. Moltes gràcies a tots quatre, Salvador, Lourdes, Mar, també Antoni. Nosaltres fem una pausa. De seguida arriba en Josep Salom. Ell és l'alcalde de Tona, però no ve com a alcalde de Tona en si a explicar-nos coses de la seva localitat, sinó perquè Tona té, precisament el dia 30 també, una fira que li dona un cert prestigi i gairebé podríem dir que és insòlita a la resta de Catalunya.